Ahir a la plaça de l'Església es va dur a terme la concentració en honor als exiliats i represaliats que porten anys lluitant per la independència de Catalunya. Fitel Network us ofereix aquesta notícia. Aquesta trobada es repeteix cada dimecres al vespre. Per això l'exconseller Jordi Turull dona les gràcies. Avui he vingut a Lloret perquè quan surts de la presó surts amb unes infinites ganes de donar les gràcies a aquella gent que de manera persistent durant tantes i tantes setmanes, 150 setmanes que s'havia dit aquí a Lloret, doncs han demanat la teva llibertat i la de tots els presos polítics i la dels exiliats. I mai els hi podrem agrair prou i per això jo he volgut estar aquí al costat d'amb ells per donar-los les gràcies. L'acte va iniciar a les 8 de la tarda i va comptar amb la presència també de la diputada Maria Antònia Batlle. Dimecres rere dimecres venen aquí uns quants lloretencs a reclamar la llibertat en el seu moment dels presos i el retorn dels exiliats i, evidentment, que s'acabi la repressió de tants i tants represaliats que tenim en el nostre país. En Jordi ha volgut venir, com ha fet arreu de Catalunya, a agrair la persistència de la ciutadania i ens ha demanat que continuem i ens hem quedat amb la frase que ha dit ho tornarem a fer, però ho tornarem a fer millor perquè no ho hàgim de tornar a fer. Amb aquests ja sumen 150 setmanes en les que els comitès de defensa de la República de Lloret, el Consell per la República i l'Assemblea de Lloret s'ajunten a la plaça de l'Església. Fitel Network neix a Lloret de Mar el 2012 per estar al teu servei, amb un equip especialitzat i preparat per desafiar els reptes actuals i de futur. És per això que posem al teu abast una àmplia distribució de fibra òptica a tot Lloret de Mar i una oferta molt competitiva de telefonia mòbil, telefonia fixa i televisió. El nostre servei és immediat, fiable i proper. A Fitel Network retallem distàncies i acostem persones. Fitel Network. Sempre a prop teu.